en la frontera entre els municipis de Vilalba i Llinars, al costat d'un camí transitat i a prop d'una fàbrica. En aquest punt es troba la Pedra Arca, un dolmen de l'etapa final del Neolític, 2.500 anys abans de Crist. Els dòlmens són enterraments col·lectius que empleava l'home del nostre Neolític. Això és uns 3.500 fins als 2.000 anys abans de Crist, per enterrar els seus morts. Aquest dolmen, tècnicament, arquitectònicament, és una galeria catalana, de la qual es conserva la cambra, que és tot això que veiem, i està composta per una llosa de capçalera, dos lloses laterals, i la llosa de coberta, que està trencada, que és aquest tros que hi ha al mig, que estan totalment en el seu lloc originari. Tot indica que els morts es posaven en la cambra en enterraments secundaris i successius i que segurament no s'enterrava el cos sencer com ara, sinó només algunes restes. Aquest dolmen té una característica molt important. És que la pedra de coberta anava insculturada. Insculturada amb diverses cassoletes, que en diem cassoletes rituals, i una escultura circular que podria representar un ídol femení. Aquest grup de cardedeuencs porta molts anys estudiant els megàlits a tot Catalunya i el més interessant és que han descobert unes constants que es repeteixen en totes les construccions. Unes línies marcades per unes forces d'origen magnètic, les forces telúriques. Nosaltres, quan vam començar a detectar que en els megàlits hi havia forces telúriques, ens vàrem adonar, a base d'anar estudiant aquestes forces, que es anaven repetint una sèrie de constants, tant amb els dòlmens com en els menhirs. Llavors, aquestes constants que es repeteixen formen unes formes que es van repetint depèn del tipus de megàlit del que estem parlant. Nosaltres pensem que els nostres avantpassats de fa 5.000 anys les coneixien, aquestes forces. Per ells segurament no les consideraven tan naturals, sinó que per ells segurament eren sobrenaturals i aprofitaven aquests llocs per bastir els megàlits, que per ells eren els més importants i que són els que han sobreviscut durant tots aquests anys. Els que s'encarreguen de detectar les línies i l'espiral que marquen les forces telúriques són els saurís, les persones que amb un pèndol cerquen aigua subterrània. Normalment, quan arribem en el dolmen, el que fem primer és buscar la línia que travessa, la principal, i aleshores, entrem cap a dins, ara està a punt de trobar-la, ara que moment la detecta, la línia continua cap al centre de la cambra, més o menys bastant centrada en les pedres, fins a trobar normalment el que és l'espiral. En aquest moment detecta l'espiral de força que pràcticament sempre està a lo que és a la capçalera, tocant a la pedra de capçalera. La Isabel, en Lluís Vendrell, en Pere, la Carme i en Lluís Vidal han presentat ara un recull de tota la seva feina durant aquests anys. Un recull que es plasma en el llibre de Cardedeu al megalitisme. En ell hi podem trobar una introducció als megàlits i diversos itineraris. D'aquesta manera volen intentar mantenir viu un dels patrimonis culturals més antics del país i que ara per ara gaudeix de molt poca protecció de l'administració.